Hola, benvinguts a la informació meteorològica i previsions per Agbar. Tenim novetats, tenim un temps molt inestable, però la notícia internacional més important és les inundacions tremendes que estan patint, ara ja no tant per això, a la zona de centre Europa, aquestes imatges de Polònia, malauradament amb víctimes mortals, però també la mateixa capital d'Àustria, Viena, però també tot el país s'ha vist afectat per aquestes pluges de 80, 100, 120 litres un dia, i el següent el mateix, molta aigua acumulada, provocant el desbordament de molts i molts rius, i fins i tot això a la Moldava també ha sortit de mare, i els carrers de les ciutats així estan en situacions realment perilloses. I tot això és neu als Alps. Curiosament, que a principis de mes de setembre tenien temperatures molt elevades, ara han caigut aquestes nevades. Teus i aquesta boig. I una miqueta boig a causa d'això que veuen. Això és el desert del Sàhara, aquí estaria la Mediterrània. I això verd que veuen hauria de ser de color de sorra, però és que ha plogut molt, una fet extraordinària a zones del sud del Sàhara. I per què? Els científics diuen que és perquè està massa calenta l'aigua de la Mediterrània i de l'Atlàntic. Ha trastocat una miqueta aquesta zona, el clima, i a la vegada també el continent europeu. Com trastocada també està la roba que es posa a dins d'aquesta rentadora tradicional a Romania. Realment és un sistema per aprofitar l'aigua i a sobre deixes la roba ben neta. Bé, ho podríem copiar aquí també, aprofitant els fluxos dels rius. Anem a la previsió. Continua la inestabilitat i molt acusada. Haurem d'estar al tant els propers dies. No és una situació de grans pluges al Pirineu, sinó de tempestes localment fortes, sobretot fora del Pirineu. Per això els embassaments no estan notant una gran pujada, però haurem d'anar en compte amb les tempestes els propers dies, temperatures més aviat fresques, perquè algunes podran ser fortes. I més enllà, què és el que passaria? Continuaríem amb una inestabilitat, però a la baixa, a veure el dia 28 i sobretot a final de mes. Aquesta és la situació. Fins aviat!